Mi nom és Sergi Caballero i presento la pel·lícula Lolo Sosaku de Western Archive. Jo el que no volia fer, al fer un documental d'artista, el que no volia fer el típic torró dels artistes parlant de lo llestos que són, els llibres que han llegit, lo profunda que és la seva obra, aquest tipus de documental que a mi em posa molt nerviós. I llavors preferia fer alguna cosa molt més diferent i crear un món, un espai on poguéssim veure una mica com són ells de veritat. A mi el que m'agrada de Lolo Sosaku, que són uns tios que ja tenen una edat, però en canvi no han perdut aquesta cosa com del nen petit quan sap començar a jugar amb una caixa de cartró. I aquesta és la cosa que volia que aquest film, diguem, ho mostrés, aquesta cosa del joc i de no... com d'alguna manera que no han passat per ninguna escola que els han capat la creativitat, i això és el que volia mostrar la pel·lícula. Llavors, per una banda, hi ha això, llavors el western em servia perquè jo sempre treballo, per mi el paisatge o el so, per mi són molt més importants a vegades que els actors. Llavors, un espai com això i la idea del western funcionava molt bé. Quan els vaig proposar això em van dir que es van quedar molt parats, el Sosaku va dir que no volia fer-la, perquè ell no vol parlar, que havia parlat ja massa aquell any. Per l'altra banda, el Lolo parla massa, i llavors vaig decidir que no hi haguessin diàlegs. Eren tot accions i era aquest viatge d'ells dos pel mig del desert i que et anaves trobant amb peces, amb exposicions que han fet arreu del món. I era una forma de fer un documental diferent. Llavors, amb el tema del cinema, a mi el que m'agrada és crear uns espais, uns mons onírics, sinó uns espais possibles, uns mons possibles on es desenvolupa una sèrie d'accions allà dintre. I això no em sento còmode. A més, jo no soc una persona de plano contra plano, soc una persona autodidacta, i llavors si ho fas d'una manera sincera i sense voler aparentar, doncs fa que la teva obra pot agradar més o menys, però el que sí que és veritat és que és una mostra com sóc jo. Jo em trobo més a prop de Kung Fu Panda que no d'aquests autors, vull dir, perquè és el tema de la idea del joc. A mi m'agrada més fer les coses, el que sigui, un ballet, una música, no sé què. Un cop ho has fet, això, el que li passi a jo, tant me fot moltes vegades, perquè no depèn de tu moltes vegades, sinó depèn de si tens un distribuïdor, si no, si funciona, si no funciona, si tens amics. Són una sèrie de coses que al final allò ja està fet. A mi el que m'agrada és estar fent les coses. Un cop feta no busco que em diguin que sóc un geni, ni busco guanyar molts festivals, ni coses d'aquestes. Inclús tampoc m'agrada molt anar a festivals. És que no m'agrada molt viatjar. És que normalment no hi ha diàleg. Llavors soc superlliure. Amb els fantasmes va ser així, amb la distància vaig fer-ho de la telepatia, amb l'Àngela Molina els hi feia tapar la boca com els futbolistes. Llavors això em dona que a la taula d'edició és on realment on puc agafar i fer la pel·li. Quan estàs allà i veus el material i pots cuinar, més que agafar, intentar improvisar o fer tot això. Jo prefereixo més improvisar amb el factor del temps, a l'espai on estàs, en aquell moment, aquell rodatge. Per mi és molt més interessant, quan hi ha moments que dius, hòstia, aquí hi ha màgia. Llavors això sí ho pots agafar-ho i gravar-ho. I a més que cada vegada el cinema, és com la música, ha canviat molt en els últims 10 anys. O sigui, la possibilitat de poder fer cinema actualment és molt fàcil. Un blat màgic fàcil en el sentit de poder rodar, no tens que la necessitat de grans equips. Jo me'n recordo quan havíem fet coses fa molts anys amb Betacam i abans amb Umàtic i coses d'aquestes, que era tot un torró de collons i era molt complicat. I ara amb una camereta petita, hasta amb l'iPhone pots fer una pel·li. I aquesta democratització de les eines és collonuda. El que passa és que amb això tenim que aconseguir que realment aquesta democratització que hi ha ara amb les eines també sigui amb la creació. Perquè seguim amb el iugo aquest de que les pel·lícules tenen que explicar alguna cosa, que les pel·lícules té que haver-hi un ús, que les pel·lícules hi ha una sèrie de coses que són d'una sèrie de tabús que semblen que només es pugui fer aquest tipus de cinema. I això penso que és un error.